El Dia Internacional de la Llengua Materna va ser aprovat a la Conferència General de l'UNESCO en novembre de l'any 1949. Se celebra cada any el 21 de febrer, dia en què també s'entrega el Premi Lingua Pax en defensa del plurilingüisme. El 21 de febrer de l'any 1952, estudiants i activistes del moviment per la llengua bengalí, que es manifestaven pels seus drets lingüístics, van ser tirotejats pels militars de la policia i tres joves estudiants i altres persones van morir. Els fets van passar a l'aleshores Bengala Oriental, avui dia Bangladesh, al domini del Pakistan, on en aquell moment només estava reconegut com a llengua nacional l'urdu. L'objectiu d'aquesta celebració és promoure el multilingüisme i la diversitat cultural, atès que, com diu la mateixa UNESCO, les llengües són les eines més poderoses per a la preservació i el desenvolupament del nostre patrimoni tangible i intangible. Pel que fa a Catalunya, hi ha actualment parlants de quasi 300 llengües, entre les quals, per ordre alfabètic, amb més nombres de parlants a casa nostra, l'alemany, l'anglès, l'àrab, l'amazic, el francès, el ful, l'indi, l'italià, el mandinga, etc. Per això avui, en el marc del Dia Internacional de la Llengua Materna, hem volgut que aprenents, estudiants de català de tot el camp de Tarragona, ens presentessin la seva llengua materna. N'hem triat 8, tenint en compte dos criteris. Primer, que fossin de les llengües amb més parlants a casa nostra, i després que donéssim l'oportunitat de ser presentades aquestes llengües a alumnes de diferents àmbits escolars. Per tant, d'entrada, volem donar moltes gràcies a tots vosaltres, els que ens presenten les vostres llengües, per la vostra col·laboració, i lògicament també al Centre de Normalització Lingüística de l'àrea de Reus i també al Centre de Normalització Lingüística de Tarragona, que és on estudien aquests alumnes, aquestes persones que ara presentarem. Bé, aleshores, cada persona presentarà les dades bàsiques de la seva llengua i després ens llegirà un text, que pot ser una poesia o un fragment d'un text, en la seva llengua, de manera que nosaltres no la traduiran al català, sinó que l'objectiu és que escoltem aquesta llengua i n'apreciem la sonoritat, la fonètica, la tonalitat, etc. D'acord? Aleshores, començarà el nostre company Itziar Bouban, que és del Senegal, si vols que es posés, sisplau. Ha estudiat el bàsic 3 al Centre de Normalització Lingüística de Tarragona i ens presenta la seva llengua materna, que és el bassarí, una de les llengües del Senegal. Camara vol dir hola en bassarí. I feliç Dia Internacional de la Llengua Materna a tothom. I la meva llengua materna es diu bassarí i en bassarí també es diu també onien. Aquest és el grup Tendà. El grup Tendà és un grup d'idiomes minoritaris de Senegal, són molt petits, i el bassarí forma part. És de família lingüística nigero-congolesa, branca atlantico-congolesa. Es usa l'alfabet llatí. I el bassarí té 30 lletres i 24 consonants, com ho dic? Consonants. Consonants i 6 vocals. I països on es parla l'idioma bassarí, Senegal. En Senegal es parla primer en el País Basc de Orem, després. Segons aquí el mapa. Vale. Es parla aquí, Onien, que és a prop de Guinea Conakry, Guinea-Bissau, una mica de Gambia. Aquí és a Gambia. Es parla aquí. Aquí és la seu del País Basc. Però també es parla també, un millor també com la ciutat més a prop del País Basc, que es diu Kikou. I també aquí, al mig també, a Centre de Senegal, es parla bassarí i també en la capital, Dakar. Perquè fa uns anys que hem format un grup d'alumnes, estudiants de Senegal, jo vaig ser president durant l'any 2009 fins al 2010. I som un grup de 1.000 alumnes i promocionant la llengua materna que és el bassarí.
I es parla, a part de Senegal, també es parla en Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, Gambia una mica i també en Catalunya. Ah, ja. Som uns 5 que vas dir, però també hi ha quedat, es parla en aquí. Som aquí. Sí, i va ser reconeguda des de l'any 2005. Primer va fer una celebrar una setmana nacional de la llengua materna durant l'any 2004. Era un grup de uns bassarins que hi intel·lectuals. Vam acabar el treball l'any 2004 i un any després va ser reconeguda per el govern de Senegal el 25 d'octubre de 2005. Nombre de parlants, uns 23.000, perquè el bateri és un grup ètnic molt petit i crec que només són 30.000 o 40.000, però el que passa és que la gent, els bateris, tenen vergonya de parlar de la bateri. Llavors, molta gent que viu a la ciutat no parla de bateri, perquè tenen vergonya. La gent prefereix més parlar francès, que és l'idioma oficial de Senegal, o també el wolof. El wolof és l'idioma nacional de Senegal més parlat. Li parla un 90% de la població de Senegal. El francès només es parla, li parla un 20%. Llavors, hi ha molta gent que té la vergonya de parlar francès. I per això estem lluitant cada dia els joves per promocionar una mica l'idioma bassarí, perquè si no està morint. Per això jo vaig crear una pàgina a Facebook que es diu Pai Bassarí, i també un grup també, on cada dia intentem parlo en castellà, català, bassarí i francès, una mica, perquè hi ha bassarís que no parlen bassarí. Que no és culpa seva, sinó la culpa dels pares que viuen a la ciutat, que també tenen vergonya de parlar la llengua. Llavors la culpa no és dels nens. I llavors avui en dia aprofitem amb internet per una mica promocionar la llengua en casa, que és el bassari, perquè els nens aquí parlen el bassari. I ara, les paraules. Paraula d'inventari. Sí, els hem demanat, això no ho he dit abans, que destaquessin a cada alumne, que destaquessin una paraula en la seva llengua materna i una altra en català que per algun motiu volguessin destacar, els hagi cridat l'atenció, etc. Digues-hi. La paraula d'inventari es diu uno ayameme. I vol dir que jo soc pagès. Jo soc de naixement. Fins ara. Una paraula en català. Home, però per què sóc? Sóc home. Fàcil. Home i pagès. Home i pagès. Perfecte. Vale. I ara el nostre amic Itxar ens llegirà un fragment a la seva llengua. Us he de dir que no sempre coincidirà el text que sentireu amb el que està projectat. En tot cas, com que no es traduirà, l'interès és més sobretot auditiu. Com vulguis. Llavors, abans de llegir el text, voldria dir que el País Bassarí va ser reconegut com a Patrimoni Mundial de la Humanitat per UNESCO des de l'any 2012. Llavors, és una alegria per el poble bassarí i per això anem lluitant cada dia, a poc a poc. I ara llegiré un text en bassarí, que es parla de dos pobles, el Baraj, que és el poble on viu la meva mare, i el Gaig, que és el meu poble de naixement, el Gaig. I es tracta d'una festa. Festa no, però és una festa de treball, perquè el País Bassarí és un grup molt solidari. A l'estiu, com som pagès, i a l'estiu, quan comença la pluja, fem treball comunitari. I llavors, si el veí té un camp, pot invitar a un cap de poble, un veí, que vingui a ajudar-li per invitar el camp. I el text parla d'això. Ara anirem a dir en bassarí.
Ovna. Ganka. Ovna, usmi bahana kre barak. Tamabenja, umuin ke barak hen. Wajh bangun lah wajh gum kali benan. Ada gerai gaceng. Gibari mopet. Ayu yobani, negasi berembang, umuneng. Kebelanan berembang. Uhure bun. Do Gornok, Bosojan, Ubas, Ubas, Bahar, ada baik mana? Dia kena dibani. Andia nak Ozau, kau baik bah. Namanya ada kerja, anda kau baik bani, andia nak. Goyat, acun gan. Tama ay bangun kali, ombang, go cafuna. Dog panjim. Kalivana mudo babo. Bay berubang. Do ay bangun aku dek. Aduh. Nako bakul. Kayak ambil berbarang. Kerajaan kerajaan dia bu. Kenapa? Ini lo kerana. Do kita kerana. On one bunny. Hari ini, pemula orang bangga. Ayo kita proses. Sud de Mauritania, nord de Mali, nord de Níger, nord de Burkina Faso, nord de Nigèria i la ciutat autònoma de Melilla. Ensenyem ara, sí, ensenyem el mapa i així es pot veure aquí una mica. Bé, aquí, a Nord-Àfrica, al Marroc, es parla en el nord, també en l'Atlas i també en el sud del Marroc. Es parla també en Mauritania i també en Burkina Faso. Aquesta seria la zona dels... Digues, digues, però. Aquí és... Aquesta, la zona dels Tuaregs, és aquesta? És molt gran, eh? Aquí, què és? La zona dels Tuaregs, no? Els Tuaregs? Ah, aquí només... No, no, no. Això és el, diguem-ne, els diferents... les diferents varietats de la Masí. Al nord. Sí, bueno, és que no es veu del tot els colors, però sí, hi ha els diferents grups. Sí, sí, aquí. Sí, sí. El grup de Serheit Atlas és aquí, sí. D'acord. El grup... Bueno, sí, és per tenir una visió. Molt bé, aleshores... Això està complicat. Bueno, continuem. L'estatut legal és una llengua nacional al Marroc des de 2011. Mali i Níger reconeixen l'amazic dels Tuaregs com a llengua nacional. Aproximadament, el parlen 27,5 milions d'habitants. La paraula destacada en l'amazic és ajitjit, que significa arrel. I la vaig treure perquè
per la seva estranya, perquè a tu ho estranya per les seves lletres i la seva pronunciació. I la paraula destacada en català és juc, no? El juc. El juc, perquè penso que nosaltres també en l'amàsic, el mateix significat, la cisterna, penso que és d'origen àrab o d'amàsic. Mm-hmm. Molt bé. I ara, la Mimuna ens llegirà un fragment d'un text en amazic que no es correspon amb aquest. Digueu, quan vulgui. Us llegeix un tros d'un llibre que es diu L'Afqui d'Imaginar. Zman t'ho va fer d'un durar, t'ho va imaginar o sin el cura de jugadors para. T'ho va saber magic l'ha. Hasbani xfilsin dimsirmi, maga t'uqri mutlu saqqur'an. Ulas ugas, nugay mutsura, sawan sachi menzi, mani waqri al-Qur'an, tuga waziman al-Sajjan. Nitsin hasib iqfilna, dimsirna, waqa wa nisin ura al-Nizraj.